I d'anar ja a repassar el que ha succeït a la ciutat esportiva del Villarreal B en el Mallorca, ha empatat a 1, ha tret un puntet valuós i més després de veure com ha anat el partit d'avui, on el Mallorca no ha tornat a mostrar la seva millor imatge, precisament ho ha passat malament el conjunt de Vicente Moreno per treure aquest punt de Villarreal. Sí, la veritat és que avui el Mallorca s'ha enfrontat possiblement un dels millors equips d'aquesta categoria, que proposa millor futbol. Ha canviat el sistema, ha passat a jugar amb un 4-2-3-1, ha donat llibertat en el centre del camp, en el Salva Sevilla i en Abdon Prats a dalt, però no li ha donat solució. El Villarreal l'ha superat en molts de moments i el millor que li ha passat en el Mallorca avui ha estat treure aquest empat. I dues novetats importants. Salva Ruiz entrava a Sonza i també Alejandro Faurlín, que anaven a la banqueta, Bonilla i Cedric. Bueno, la veritat és que avui s'ha jugat contra un equip que, ja ho he comentat abans, és el millor equip a nivell tècnic, a nivell de plantilla, comandat per un molt bon entrenador, Miguel Álvarez, i la veritat que avui és un bon punt, és un d'aquests punts perquè Lluís Mago corre el braç i hem empatat. Fixa't, minut 14, el Villarreal, que estava desplegant un bon joc sobre la gespa, ha arribat això, el golaç de Darío. Sí, és un golaç, és un jugador que li ha creat moltíssim de perill a Nou Mallorca. És una jugada que jo crec que aquí havia d'estar un poquet més a damunt el jugador, l'ha deixat girar-se i jo crec que en Reina aquí possiblement a lo millor hagués pogut fer qualque cosa més, però en qualsevol cas un golaç. En aquell moment ja era superior al Villarreal i anava mostrant un poquet les seves senyes. No s'ha conformat el conjunt groguet, que seguia gaudint d'ocasions en aquesta Darío, que toca d'esperó, la centra Miguelón i Dalmau, que no hi arriba per poc, el perill era constant, eh? Sí, hem de recordar que el Mallorca fins al minut 44 ha estat l'única cosa que pensava, i abans també una de Narirà i no em pareix que ha tirat les mans dels porters. Jo crec que ens han avassallat, ens han dominat, han mogut la pilota, han tingut el control del partit i la veritat que ha estat una primera part molt bona per part de Villarreal. Sí, sobretot és que la primera part Vicente Moreno ha volgut poblar un poquet el centre del camp amb aquesta llibertat en Salva Sevilla. És un jugador que no ha entrat en joc, tampoc ho ha fet en Pedraza, en Faurlín. No ha produscut en molt i aquí ha volgut... Perdona, Tomàs, per aquesta jugada crucial just abans de Ciulàs, descans, arriba això. Es penal, desporter Cantero, sobre Salva... Penal claríssim, jugada absurda del Villarreal B. Sí, el penal és molt clar, és una errada que li ha donat vida, era la primera arribada que feia i li ha donat l'empat. Hem de dir que ha mostrat la groga, molts aficionats segurament quan han vist la jugada, qui no estigui molt pendent del reglament dels canvis haurà dit, això és expulsió, no? Sí, avui a les redes socials hi ha hagut bastant de moviments amb aquest tipus de jugada, però hem de recordar que no és expulsió, perquè l'expulsió ha canviat, és a dir, l'expulsió és quan hi ha una jugada violenta o una manja de Montserrat, per tant, en targeta groga, com ha reconegut després en Vicente Moreno, era prou. Aquí tenim el gol, Dani Dyer, és minut 45, abans del descans, el Mallorca s'ha trobat amb aquest empat. Sí, que vas per la primera part i podem empatar, vas dins el vestidor, l'entrenador torna un poc més tranquil·litat, penses que has passat una mala primera part, però bé, la segona tampoc no està massa centrat al Mallorca i el Villarreal, com hem dit abans, crec que està bastant superior i aquest punt el poden donar per bo. Tot i que semblava que el segon temps el Mallorca havia començat millor, ha durat poc, no?, aquesta sensació. Sí, ha començat bé, primers 10 minuts, ha tingut arribades interessants, però sí que és veritat que després el Villarreal ha creat moltíssim de perill. És un equip que ofereix moltíssim de futbol i el Mallorca ha tingut molt de problemes per defensar aquest punt, que jo crec que ha estat el més interessant. Aquí ha hagut una bona oportunitat, dues bones arribades, és Nadon, que ho intenta... No, aquí, perdona, és Naridai. És Naridai. Però ha tingut qualque arribada, ha anat d'on, i sobretot una rematada en el final d'en Bonilla, que ha estat una de les sorpreses de no sortir a Sons inicial. Avui no mos poden queixar del camp, perquè s'ha jugat una catifa, la veritat. Hem de comptar que també el Villarreal és un equip jove, però té experiència, darrers anys ho està fent molt bé, aspiren a jugar en el seu primer equip, i són jugadors amb moltíssima mobilitat, que se mouen entre línies, i jo crec que li ha fet bastant de mal, sobretot en el centre del camp, li han quedat a vegades superioritat, sobretot per combinacions i per passades. I tenim una bona jugada de contraatac que iniciava Salva Sevilla i Abdon Prats, que xuta, arribava a Aridai tot sol per l'esquerra. El jugador d'Artà, però, ha decidit xutar, ha anat fora, i el Villarreal, que ho seguia intentant, a punt d'estar també d'arribar al segon gol dels groguets, xuca gairebé marca després d'una combinació amb Adrià Dalmau. Sí, entrant Dalmau, en Xuca, en Darío, li han creat moltíssim de perill. Aquesta és una més, que intervé molt bé en Reina, que ha estat providencial en segon quin tipus de jugada. I era el que dèiem, és a dir, el partit es veia que era complicat, era el primer contra el segon, es treure el punt i mantenir 8 punts d'avantatge. Pràcticament jo crec que farà campió aquest resultat en el Mallorca, salvo desastre en les darreres jornades.
i sí que el Barco ha passat malament. I el més interessant i el més important és el que ara estem veient. Minut 66. Lago Júnior tornava a trepitjar sa gespa 3 mesos després de lesionar-se. Es de Costa d'Ivori entrava avui per jugar contra el Villarreal B. Pot ser reforç d'hivern d'aquest Mallorca, segurament molts d'aficionats. Vermells s'aferren en aquest retorn, per veure si hi ha reacció, si l'equip millora les sensacions. Sense dubtes, però ha d'estar tranquil. No hem de començar a demanar-li que estiguin al 100%, que tingui les mateixes ràpides que tenia. Ha d'entrar a poc a poc, ve una lesió greu. L'important és que arribaré en el tram final de la temporada i sobretot en el partit que jo crec que farà campió en aquests dos partits de promoció. Farlín, que ho provava des de fora de l'àrea, i Salva Ruiz, que avui era titular, s'ha hagut de retirar. Ha entrat Bonilla. Mirarem a veure demà quin és l'abast de la lesió del lateral del Mallorca. Alerta perquè el Villarreal ho ha provat fins al darrer moment. Pedro aquí ha fregat el gol. Sí, ho ha intentat fins al darrer moment. Sí que és veritat que avui el Mallorca, en Vicente Moreno, ha plantejat el partit, ha canviat el sistema. Aquí va ser rematada bona que comentaven d'en Bonilla. Jo crec que hagués estat injust que hagués entrat la pilota perquè el Villarreal ha fet més mèrits per endur-se'n els 3 punts. Però sí que és veritat que ha fet una petita revolució amb jugadors com en Forlín, com en Salva Ruiz, deixant en Bonilla a la banqueta. Però al final el que interessa és que m'adonem un punt important. I de punt d'or, el Mallorca que manté l'avantatge sobre el Villarreal B. Són 8 al capdavant de la classificació. Sentim a Vicente Moreno. Tenim que tenir cuidado també on fiquem el llistó. Això en primer contra el segon. Entonces, bueno, veníem buscant la victòria. No l'han aconseguit, però tampoc se poden tornar boixos. El que no podien, o per almenys nosaltres ho teníem clar, que anàvem a vindre aquí i així no s'anàvem a passejar. Si algú ho pensava, està molt equivocat. Això és més difícil del que pareix. No hem tret un punt i n'hi ha que veureu de forma positiva. També veníem de dos derrotes i era important també trencar aquests dos resultats. Si ja parlàveu alguns de vosaltres de ratxa de resultats o dinàmica en dos partits, si haguessin sigut tres, ja ni te cuento. Nosaltres volíem guanyar 5-0, o 0-5 en el partit d'avui. Volíem guanyar 0-5, així que no estem contents, volíem guanyar 0-5. No, però ho he dit. No, que volíem guanyar 0-5, entonces si no guanyes 0-5 no puc estar content.